Ningú li ha donat mai la independència a ningú. Tu pots dir, bé, Noruega. Noruega va estar molt a prop de les armes. Tenien armes. I l'oponent va dir, hòstia, que tenen armes. I aquí fa molt de fred. I el lloc és molt fotut. Consultes els teus militars i et diuen, mira, això serà molt difícil, es posarà impossible. I si volen marxar, acabaran marxant. I el cost serà tremendo. Ja no en economia el cost serà tremendo, però humanament les pèrdues seran terribles, perquè vivim en un lloc molt fotut. Van fer els seus càlculs, els van donar la independència perquè no podien fer una altra cosa. Tu tens un exèrcit? No. Volem tenir un exèrcit? No. Vius en un lloc inhòspit que és realment difícil d'ocupar? No. Doncs comencem a deixar estar les coses que no tenen res a veure amb nosaltres i comencem a parlar en sèrio. Bueno, és que Noruega se'n va anar pacíficament. No, Noruega no se'n va anar pacíficament. La frase correcta és que Suècia va haver de deixar-la anar pacíficament, que és una cosa ben distinta. El que poca gent sap és que el govern noruec ja tenia previstes totes les possibles respostes per part de Suècia, tant les pacífiques com les no pacífiques. I per això, quan Suècia va oferir la possibilitat d'un referèndum, Noruega ja el tenia previst, fins i tot amb la data. Igualet que els nostres. Mateixa història per als 3 països bàltics, Estònia, Letònia i Lituània. Us han venut que es van agafar tots de les mans, van fer una gran cadena humana de teletubbies pacífics que no tiren papers a terra i que llavors Rússia, que eren molt bones persones, com tothom sap, doncs els van deixar anar. No funciona així. Els va costar uns quants morts civils, amb assalt de paracaigudistes i forces especials inclosos. Armament clandestí de ciutadans, i això els nostres no us ho explicaran, però ja us ho explico jo, el 19 d'agost de 1991 va haver un cop d'estat a Rússia i van fer presoner Mikhail Gorbachev, el president. Llavors van enviar soldats i tancs cap a Estònia i la resta de països bàltics. Què va fer llavors el govern independentista d'Estònia? Doncs, a diferència dels nostres estimats líders independentistes, els governs bàltics van adonar-se que era ara o mai i van declarar la independència. Per cert, amb el format de la llei a la llei, que no sé si us sonarà d'alguna cosa. És molt interessant perquè si la cosa no sortia bé, no s'haurien de defensar d'Espanya, sinó de la URSS. Defensar-se de la URSS. No sé ni si existeix aquesta frase. Tu no et defenses de la URSS. Tu caus triturat per la URSS. Així és com eren les coses i així és com van reaccionar els governs independentistes bàltics, a diferència de la colla d'eunucs que ens governen a nosaltres. Tu pots dir, bé, és que són altres temps i vivim en un món globalitzat i interconnectat. I llavors hi ha institucions com la Unió Europea i van trucar al president i van haver unes promeses. Home, ho has d'entendre. Home, ho has d'entendre que els tancs venien a massacrar tothom i van declarar la independència. Quan ja sabien que venien els tancs. Home, ho has d'entendre que James Baker, el llavors secretari d'Estat nord-americà, és a dir, el ministre d'Exteriors dels Estats Units, i el representant de la Comunitat Econòmica Europea, li van canviar el nom, ara és la Unió Europea, feia dies que havien visitat els països bàltics, els 3, i els van dir que mai, sota cap circumstància, els reconeixerien, ni ells ni ningú, que si s'havien begut l'enteniment, que no entrarien mai a cap organisme internacional i que els caurien les 7 plagues. És això, president Puigdemont, el que us van prometre des d'Europa? I us ho vau creure? Perquè els governs bàltics, amb aquestes amenaces dels teòrics amics occidentals i els tancs soviètics a prop de la frontera, van decidir tirar endavant. I el primer reconeixement internacional va arribar aquella mateixa setmana. I la resta en dies, inclosa Rússia, perquè no va tenir més remei. Aviam si us entra a la cocotera. La mare Rússia va haver de deixar anar pacíficament als 3 països bàltics perquè allò no s'aguantava. Però primer hi van enviar els tancs. Aviam si colava. Avui, els 3 països bàltics fa molts anys que són a la Unió Europea, a l'OTAN, a l'Organització Mundial del Comerç, i Estònia és el líder mundial en infraestructures d'internet. És un país fantàstic. De la mateixa manera que Gandhi
va aconseguir que la Índia se n'anés pacíficament no perquè els anglesos fossin unes bellíssimes persones, sinó perquè no van tenir més remei que deixar-los anar pacíficament. Voleu que comencem a comptar el número de morts que va costar la independència de la Índia? Perquè de pacíficament res, Els indis són una gent tan pacífica que 3 minuts després d'independitzar-se, tota la part musulmana inicia un èxode massiu de milers i milers de persones cap a una banda del país. Una regió anomenada Pakistan, que resulta que es convertirà en un altre país. O sigui, que no hi ha una independència, n'hi ha dues. I des de fa molts anys, els dos cultiven una bonica relació d'amistat fraternal mentre s'apunten l'un a l'altre amb míssils nuclears. Això és perquè es portaven molt bé entre ells. Namasté, namasté, rasca i gana. Hi ha un conflicte ancestral. No es poden ni veure i a la mínima es maten entre tots. I per això, per no acabar matant-se els uns als altres, els musulmans decideixen marxar i munten un país al costat. No ens agrada sentir aquestes coses. Només volem sentir el relat maco, preciós, el del senyor petit, amb bigoti, que va anar amb el bastó i la túnica blanca, caminant fins al mar, i a la platja fa salt amb les seves mans nues. I llavors allò pren com una flama, i quina èpica. I això és tot? No, això no és tot. L'exercici que fa Gandhi és el mateix exercici que fa qualsevol general. Sap que per guanyar la guerra ha d'assumir pèrdues. De nou, has de pagar un preu. I un general sap que si ha d'enviar un destacament de tios a aquell turó d'allà, que els escabatxinaran, que els mataran a tots, però que si això fa que una part de l'exèrcit enemic hagi de desviar-se cap al turó, on ja et dic, els massacraran, però llavors una part del teu exèrcit va cap a l'altre costat i llavors ataques els flancs o la rereguarda o la tàctica que vulguis i això et fa guanyar aquella batalla o aquella guerra, el general firma ara mateix. Signa perdre aquells homes ara mateix. I poden ser uns centenars o poden ser milers. Tots els generals fan això. I Gandhi actua com un general. El general Gandhi envia homes a que els peguin, i a que els peguin ben fort. Els envia a que els disparin, és a dir, els envia a la mort. I envia dones. I les dones es posen en un raconet esperant que surtin els ferits per atendre'ls. Això és el que fa Gandhi. Gandhi no és cap ànima de la caritat. Però Gandhi fa el que ha de fer. Namasté, namasté, veuràs com te la fotré. Gandhi fa el que ha de fer, d'acord amb les seves circumstàncies. Ell fa un càlcul. El càlcul és correcte. Ell sap que és insostenible per a Anglaterra dedicar-se a disparar indis civils indefensos. Ho sap. Ho sap perquè és un senyor de bona família, de les elits colonials, per cert, i té una educació exquisida que ha adquirit de jove a Londres. Sap com funciona la societat britànica. Més encara perquè ell ja enganxa la modernitat. La societat ja té diaris i premsa i està prou alfabetitzada. Per primer cop a la història la gent se n'entera de què va succeint al món. La gent del carrer comença a aprendre nous conceptes, com el d'explotació colonial, drets, racisme. El vot de les dones es comença a normalitzar. Passen un munt de coses. I ell sap que l'opinió política britànica no està disposada a suportar que contínuament la crònica a tots els diaris, dia sí i dia també, sigui de matances d'indis desarmats a la Índia perquè sí, perquè volen fer salt. Gandhi sap tot això, i el que fa és un càlcul. Quants compatriotes em costarà la independència? El bé major. I actua com un general. Envia gent a que li obrin el cap o a que els disparin. Això és el que fa. I quan li diuen, escolta, que ens n'han matat 15, o ens n'han matat a 7 o a 50, ell aguanta i diu, no respondrem, seguirem fent el que vam fer ahir, el que vam fer abans d'ahir, el que vam fer la setmana passada. Seguirem igual, som la gota malaia. Pam, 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 pam. No els deixarem fer res. Farem que tot això els resulti insuportable. Insuportable. Això és el que fa Gandhi. Llavors la pregunta és, tu estàs disposat... No que ens matin, em refereixo a la nostra escala, al nostre problema. Estem disposats a imitar alguna cosa semblant a un plantejament de resistència civil i pacífica semblant? Perquè imagino que no estem disposats a imitar a l'altre senyor mític, Nelson Mandela, que és un senyor que enviava gent a posar bombes. Aviam si és mentida que Mandela posa bombes. Ell, amb les seves mans. La primera acció terrorista que ordena Mandela són 57 bombes.
57 bombes en un sol dia. Així, per començar. Tot això quan fa només uns dies que li han donat el Premi Nobel de la Pau al cap del seu partit, l'ANC, l'African National Congress. Per celebrar el Nobel de la Pau, 57 bombes. En un sol dia. No els de la ETA o el Bin Laden, Nelson Mandela, el que va acabar amb l'apartheid. Després li van acabar donant el Nobel de la Pau a ell. Com veieu, els afers internacionals consisteixen, sobretot, en tenir grans atacs d'amnèsia col·lectiva. Per cert, abans parlava de que els països no actuen perquè són bons, dolents o democràtics o diabètics. Els països actuen purament per interessos. I els Estats Units de Ronald Reagan i el Regne Unit de Margaret Thatcher pressionaven Sud-àfrica contra l'apartheid, però no volien saber res de l'alliberament de Mandela, a qui consideraven, amb raó, un perillós comunista. Nelson Mandela va deixar dit que, arribats a un punt, cal començar a matar gent. Si el seu grup terrorista, l'MK, no li sortia bé, estava preparat per cridar a la guerra civil, sense problema. Aviam si resulta que tot això m'ho estic inventant jo. Nelson Mandela no promou la violència perquè té moltes ganes de matar gent. Mandela aplica el dret a la defensa col·lectiva, de forma perfectament legítima. Ara, nosaltres hem de tenir informació clara i completa de qui és Nelson Mandela i el que fa, i qui és Gandhi i el que fa. Només així podrem decidir si això és el que volem i escollir de forma informada i com a adults si volem tenir la lluita d'aquests homes com a referència, com a model a seguir o no. Home, jo diria que nosaltres havíem quedat en que no volíem fer res d'aquestes coses, que no volíem saber res de violència, ni de morts, ni de res que s'hi assembli. Així que ja em disculpareu, però de Gandhi i de Nelson Mandela, que van ser dos grans homes i dos grans líders que van aconseguir el que es van proposar, jo agafaria el que ens interessi agafar. Però respecte d'algunes de les seves accions, sincerament, crec que poden anar a pastar fang tots dos. Ara, si decidim que el que nosaltres volem fer no té res a veure amb el que fa Nelson Mandela, fem el favor de deixar de dir que Nelson Mandela és un referent nostre. O ho és o no ho és. Però ja n'hi ha prou d'explicar sopars de duro.